foto. Tothom a punt? Podem començar? Tothom està a punt, sí? Doncs vinga. Bé, explico en un moment, a banda d'agrair-vos la vostra assistència en aquesta convocatòria de premsa, explico com la farem funcionar en principi. La idea és que ara jo us adreci unes paraules que seran una síntesi de coses importants que jo he volgut manifestar avui en aquesta compareixença davant del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, i una vegada feta aquesta síntesi per part meva, doncs passaríem en el torn de preguntes, en el benentès que jo tinc avui fins a 2:45. Per tant, tindrem en total 3/4 d'hora per poder fer la feina que hem de fer. Com que la meva declaració serà més aviat curta, tindrem temps suficient per fer unes quantes preguntes. No cal dir que el primer que vull fer abans de fer aquesta síntesi és agrair moltíssim, de tot cor, l'acollida que he tingut per part de moltíssima gent. La recepció que hi ha hagut ha estat, com va ser també en el cas de la consellera Rigau i de l'exvicepresidenta Joana Ortega, formidable. Ens hem sentit molt acollits, ens hem sentit molt confortats, que en aquests moments és important sentir-se així. Ens hem sentit amb moltes persones al costat. He recordat quan en aquest mateix Palau de la Generalitat, ara fa més o menys un any enrere, era també l'octubre del 2014, van venir aquells centenars i centenars d'alcaldes i d'alcaldesses de diferents poblacions de Catalunya que van creuar la plaça Sant Jaume després de venir del Saló de Cent de l'Ajuntament de Barcelona, i aquí el president de l'Associació Catalana de Municipis, en Miquel Buch, em va dir: president, si durant els mesos que venen hi ha algun moment especialment complicat, difícil, etc., i tu mires al darrere o al costat, no et preocupis, que hi haurà molta gent i serem, deia ell, molts de nosaltres, referint-se a aquests representants institucionals a nivell local. Doncs bé, avui ha estat exactament així. Jo personalment m'he sentit molt ben acompanyat, molt ben acollit, molt reconfortat, i certament, quan he mirat una mica enrere i als costats, he vist que hi havia molta gent donant suport i donant també el seu escalf. Per tant, el primer que volia dir és gràcies a totes aquestes persones que s'han pres la molèstia, càrrecs institucionals o no, que s'han pres la molèstia avui de voler participar en aquest, anava a dir un acte, però no ha sigut un acte, en aquesta compareixença davant del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. La síntesi que us volia fer és la següent. El procés de participació celebrat el 9 de novembre de l'any passat, del 2014, va ser conseqüència d'una evident iniciativa institucional i política, però també d'una intensíssima implicació i execució ciutadanes. Vaig dir en tot moment que allò es va poder fer perquè hi havia aquesta sintonia a fons entre la iniciativa política institucional i al mateix temps la implicació ciutadana en forma de voluntaris, i no només implicació de mirar-s'ho des de fora, sinó implicació des de dins, perquè van ser els autèntics executors en aquell moment, com recordareu, d'aquell procés participatiu. Per una acció com aquesta s'hauria de comparèixer davant d'un Parlament, però mai davant d'un tribunal. Per donar la veu a la gent, per deixar participar, per exercir el dret de participació, s'hauria de comparèixer davant d'un Parlament per donar comptes, però mai davant d'un tribunal, i menys, molt menys, en una causa penal, com la que ara s'està instruint. Em declaro, i no me n'amago, màxim responsable d'haver pres la iniciativa política, d'haver ideat i d'haver impulsat el procés participatiu del 9 de novembre de l'any passat. Soc responsable d'haver escoltat centenars de milers de persones que de manera pacífica, cívica i exemplar van omplir carrers, places i carreteres de Catalunya
el juliol del 2010 i el setembre del 2012, del 2013, del 2014 i del 2015. Em declaro responsable d'haver escoltat a totes aquestes persones. Soc també responsable d'haver escoltat més del 90% dels ajuntaments d'aquest país, de Catalunya, que durant l'any 2014 varen demanar que es posessin les urnes el dia 9 de novembre per donar veu a la ciutadania. Soc responsable d'haver obeït diverses resolucions del Parlament de Catalunya, aprovades per àmplies majories, que instaven el nostre govern, el govern de la Generalitat, a dur a terme una consulta específica sobre el futur polític de Catalunya. Soc l'únic responsable, en aquest cas ni el màxim ni un responsable més, soc l'únic responsable d'haver donat veu i vot als ciutadans de Catalunya en les eleccions avançades de 25 de novembre del 2012 i de 27 de setembre de 2015, amb l'objectiu de rebre mandats democràtics que legitimessin actuacions polítiques posteriors. Soc responsable de tot això, d'escoltar molta gent, d'escoltar molts ajuntaments i de posar les urnes. I no entenc que per haver actuat així hagi d'estar declarant davant d'un tribunal de justícia com a conseqüència d'una querella interposada per la Fiscalia General de l'Estat i imposada, aquesta querella, en contra de l'opinió dels 9 fiscals que integren la Junta de Fiscals de Catalunya. També soc responsable, aquest cop conjuntament amb el Govern de la Generalitat, d'aquell moment, d'haver aplicat la providència del Tribunal Constitucional que suspenia diversos articles de la Llei de Consultes Populars no referendàries que havia aprovat el Parlament de Catalunya el setembre del 2014 amb una majoria, recordo, de 106 vots sobre 135. I també soc responsable conjuntament amb el Govern d'haver aplicat la resolució, la providència del Tribunal Constitucional que suspenia el decret que jo mateix havia signat convocant la consulta del 9 de novembre de l'any passat. Em sento responsable, finalment, d'haver procurat en tot moment casar, conjugar els mandats democràtics populars amb els marcs legals, existents o nous, conscient com soc que és obligació democràtica dels representants institucionals i polítics adequar els marcs legals a les demandes socials de fons expressades de manera lliure i pacífica mitjançant les votacions. És el que moltes vegades hem explicat de la nostra responsabilitat com a polítics i com a dirigents d'institucions de conjugar bé, de conjuntar bé la legitimitat de les urnes amb la legalitat. No de confrontar les lleis i els marcs legals amb les urnes, sinó d'adequar els mandats rebuts a les urnes en els marcs legals existents o en aquells que es puguin anar creant en el futur. Em sento responsable, per tant, actuant així, d'haver defensat la pau social, la llibertat ideològica, la llibertat d'expressió i el dret de participació. Tots ells, per cert, principis i drets fonamentals reconeguts i protegits per la Constitució. He fet notar en el tribunal que haurà de jutjar si comportar-se com un demòcrata equival a actuar com un delinqüent. Això ho deixo en mans de la justícia, però ho repeteixo, si actuar com un demòcrata equival a actuar com un delinqüent. I a criteri meu, i em sembla que aquest criteri el comparteix molta gent, moltes conciutadanes i molts conciutadans nostres, actuar com un demòcrata vol dir haver escoltat a la gent, haver promogut el dret de participació i de lliure expressió i de llibertat ideològica, haver escoltat les institucions locals del nostre país i haver posat les urnes tantes vegades com calgués i com calia perquè la gent pogués expressar la seva opinió en allà on val més,
que és precisament a les urnes, que ens igualen a tots, en el que té més poder i en el que en té menys, en el que té més diners i en el que en té menys, en el que té feina i en la que no té, en la persona gran i a la persona més jove. Si actuar com un demòcrata equival a actuar com un delinqüent, ho sabrem en els mesos següents a mesura que es vagi instruint, si passa així aquesta instrucció. Finalment, també he fet notar que amb l'ànim d'ajudar a entendre i aclarir els fets que s'han d'instruir en aquesta causa, he volgut fer referència a un concepte determinant. La consulta del 9 de novembre de l'any passat s'havia dissenyat inicialment per ser executada per l'administració de la Generalitat. I d'aquí el decret de convocatòria que jo vaig signar el 27 de setembre en aquest mateix Palau de la Generalitat. Ara bé, a partir de la suspensió dictada pel Tribunal Constitucional d'aquell decret i de molts articles de la llei que l'emparava, que era la llei de consultes populars no referendàries aprovada pel Parlament de Catalunya aquell mes de setembre, a partir d'aquella suspensió es va canviar, concretament a partir del 14 d'octubre, el format. Ja no era l'administració la responsable de l'execució del 9 de novembre en quant a procés participatiu. Passaven a ser els voluntaris. Voluntaris que, lògicament, s'inscrivien lliurement per a dur a terme el procés de participació. Recordeu que en aquest mateix palau i a l'altre costat d'aquesta galeria gòtica, quan jo vaig sortir aquell dia 14 d'octubre del 2014, vaig dir necessitarem aproximadament uns 20.000 voluntaris per tirar endavant el 9 de novembre com a procés participatiu, i en varen tenir 40.000. I gràcies a això es va poder fer aquell procés. Gràcies a això es va poder fer el 9 de novembre. Si no, no s'hauria pogut fer. Ara bé, la Generalitat col·laborava, informava, proveïa serveis i materials, donava explicacions de cara a l'opinió pública, però certament no donava ni ordres ni instruccions. Quan jo mateix vaig anunciar el 14 d'octubre de l'any passat aquest nou format de cara al 9 de novembre, recordeu que el govern central, per boca dels seus màxims representants institucionals, ho va menystenir i fins i tot en va fer mofa pública. Va trigar 15 dies a presentar un recurs davant del Tribunal Constitucional, quan el primer cop en la consulta havia trigat poques hores. I precisament aquests 15 dies que van passar entre el canvi de format, de consulta a procés participatiu, i la presentació del recurs per part del govern espanyol davant del Tribunal Constitucional, en aquells 15 dies, va ser 15 dies llargs, va ser quan la Generalitat de Catalunya va poder fer tota la feina de preparació del que després havia de ser el 9 de novembre en la responsabilitat que li tocava a l'administració de la Generalitat. El 4 de novembre, ho recordareu, al vespre vaig rebre la nova suspensió del Tribunal Constitucional promoguda pel govern espanyol, que havia passat de la mofa pública sobre aquella iniciativa a l'abús de poder, fent servir un altre cop el Tribunal Constitucional per intentar avortar una iniciativa de llibertat d'expressió i de participació ciutadana, que estava, insisteixo, en mans de voluntaris, que no tenia cap efecte jurídic, com així vaig reconèixer jo mateix en diferents intervencions. Resum final. L'èxit, i aquesta que us faré ara és una valoració, com s'entén, estrictament política, no pas jurídica. L'èxit del 9 de novembre de l'any passat, del 2014, amb una enorme mobilització ciutadana i un ampli ressò internacional, és el que, a criteri meu, va provocar aquestes querelles. No hi ha un tema de dret, no hi ha un tema de lleis. Hi ha la ràbia de l'èxit del 9 de novembre per part de diferents institucions de l'estat espanyol que no van acceptar amb un grat democràtic normal, amb una actitud democràtica normal, que hi hagués hagut aquella gran festa i jornada de participació cívica exemplar a Catalunya amb 2.350.000 votants i amb un ressò molt gran a nivell internacional. Però hi afegeixo,
mai l'èxit de la democràcia hauria d'acabar en els tribunals de justícia. Bé, aquesta és la síntesi del que us volia dir i que ha estat una part, insisteixo, del que ha passat avui en la declaració davant del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. També hi vull afegir, per ser estrictament curós amb la realitat, que el tracte per part dels components de la sala i concretament del magistrat ha estat un tracte correctíssim des d'un punt de vista institucional i des del punt de vista de l'interrogatori que, lògicament, amb una causa oberta com aquesta, el propi jutge havia de tirar endavant. Però subratllo aquest tracte correctíssim perquè totes aquestes valoracions que jo faig no tenen res a veure amb qüestionar l'actuació dels tribunals de justícia del nostre país. Nosaltres sempre hi hem col·laborat i seguim col·laborant. Avui, malgrat la desproporció d'aquesta causa que s'està instruint, jo he estat complagut de poder contestar a les preguntes que m'ha fet el magistrat i també us avanço, per si hi ha alguna pregunta en aquest sentit després, que no he volgut contestar a la Fiscalia perquè entenc que l'actuació de la Fiscalia, en aquest cas concret, com va ser el cas també de la consellera Rigau i de l'exvicepresidenta Joana Ortega, l'actuació de la Fiscalia General de l'Estat, en aquest cas concret, ha estat absolutament desproporcionada. Insisteixo que hi havia un criteri unànim dels 9 fiscals de la Junta de Fiscals de Catalunya que no van apreciar, i eren 9, no van apreciar que hi hagués objecte de cap tipus de delicte en el que havia passat el 9 de novembre de l'any passat. Però la Fiscalia General de l'Estat va passar per sobre d'aquest criteri unànim dels fiscals de Catalunya i va imposar la querella que finalment, o les querelles que finalment s'han tramitat. Aquesta actuació, a criteri meu, absolutament, a criteri nostre, millor dit, absolutament desproporcionada, ha ocasionat que no contestéssim les preguntes que havia de formular la Fiscalia. Dit això, estic a la vostra disposició. Tenim mitja hora per contestar les preguntes que cregueu oportunes. Sí, president, bon dia. Jo volia preguntar-li, i ara què? La seva impressió és que després de les declaracions que encara falten com a testimonis en els pròxims dies, això va cap a l'arxivament de la causa? Li sorprendria que tingués més recorregut aquesta querella o a aquestes alçades ja no li sorprèn res? I una segona pregunta, vostè feia referència i agraïa l'ampli suport rebut avui a la porta del Palau de Justícia per part d'alcaldes, per part de parlamentaris, per part de ciutadans. Fa 2 dies hi va haver també una mostra de suport en la compareixença, en la declaració també de la consellera Rigau i de la vicepresidenta Ortega, i en aquella ocasió el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya va fer públic un comunicat molt dur en el qual qualificava d'atac directe a la independència judicial aquelles concentracions i apuntava una responsabilitat política pel que fa als responsables públics. Com ho interpreta? Bé, us demanaria a partir de dades, quan formeu la pregunta, si pot ser una per persona, però com que tenim mitja hora, així donem més oportunitat a intervinents diferents. Contesto les dues en aquest cas. El primer, l'arxiu de la causa. Mireu, torno a dir el que us he dit abans quan us he fet la síntesi de la declaració. Jo no puc expressar-me com un jurista perquè no ho soc. No conec tampoc els marcs legals en l'últim detall. Per tant, m'expresso com un representant institucional. Però ho torno a dir, no hi ha tema. Des d'un punt de vista legal, no hi ha tema. Per presentar querelles per la via penal. Estem parlant d'això, Estem parlant que es pugui arribar a inhabilitar càrrecs públics elegits directament a les urnes. Estem parlant fins i tot de possibles penes de presó, segons aquesta instrucció, per haver posat les urnes amb tota normalitat el 9 de novembre, sense forçar cap situació i havent demanat aclariments previs en el Tribunal Constitucional per com s'havia de fer una suspensió, que mai ens van dir quins havien de ser els temes a suspendre. Vull dir que, a més es va fer amb bona fe. No hi hauria d'haver tema legal. Ara, escolti'm, jo no ho jutjaré, això. Ho jutjaran uns altres, que són els que els hi pertoca jutjar les coses, que són els tribunals. I jo, he de confiar en la seva imparcialitat i en el seu bon criteri. He de confiar en això, perquè no està a les nostres mans.
que hi haurà alguns, i no refereixo a un jutge o un magistrat o una sala en concret, però que hi haurà alguns que tindran tendència a voler forçar aquesta causa i portar-la fins al límit, doncs n'estic convençut, perquè l'Estat amb això no és neutre. No estem davant d'un estat neutre ni neutral. No és un àrbitre que ens protegeixi a tots. Hi ha molta part de l'aparell de l'Estat que actua com a part, no com a àrbitre de tots, sinó només com a àrbitre d'uns quants. Per tant, això ho sé molt bé. Ara, més enllà d'això, jo confio en el bon criteri i en la independència del nostre sistema judicial perquè finalment arribin a la conclusió que em sembla que des del punt de vista del pur sentit comú és absolutament evident. No hi ha tema. No hi hauria d'haver causa. Aquesta és una causa política, s'hauria de resoldre dintre del marc de la política, per això els deia abans, escolteu, jo havia d'haver comparegut en un Parlament per donar explicacions del 9 de novembre, evidentment que sí, perquè no tothom hi podia estar d'acord, però davant d'un Tribunal de Justícia per tema penal, de cap manera. I quan parlo de mi, parlo evidentment dels altres membres del govern que han estat compareixent aquests darrers dies. Respecte a això que dieu, la nota que va fer el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, no l'entenc. Jo aquesta nota no l'entenc, perquè, escolteu, no es tracta de fer cap pressió, es tracta de donar suport i de poder-se expressar amb llibertat. Aquesta no és una causa neutra des del punt de vista de l'opinió de molta gent i de molts conciutadans nostres. Hi ha molta gent que tampoc ho entén, això, en el nostre país. I quan dic gent, vull dir gent del carrer, sense cap càrrec públic, o càrrecs públics, institucionals, vostè ha dit alcaldes, alcaldesses, líders polítics, n'hi havia un munt avui de líders polítics, de diferents formacions polítiques, no eren totes d'un partit concret, n'hi havia molts, jo els agraeixo molt també la seva participació. Això, vist així, s'hauria de considerar una expressió normal de suport a una gent que representen una causa, en aquest cas la causa del dret a decidir Catalunya, de la transició nacional, d'arribar a tenir un estat a Catalunya, que aquest estat pugui arribar a ser independent. Són idees, això. No són imposicions. Tot passa per les urnes. Tothom hi pot dir la seva. Els del sí per un costat, els del no, els que no volen anar a votar. Si això és així, escolteu, els tribunals de justícia han d'acostumar-se que quan hi ha causes d'aquesta mena hi pot haver reaccions tranquil·les, serenes, pacífiques, però fonamentades en aquesta llibertat d'expressió. I tots els poders públics, tots vol dir tots, l'executiu, el legislatiu i el judicial, estan sotmesos a la crítica pública. I no dic que en aquest cas se'ls hagi criticat, ni tan sols això, però tothom està sotmès a la crítica pública i a l'escrutini públic de les seves funcions, si és que volem tenir una democràcia de qualitat. I, per tant, no entenc, sincerament, aquesta nota. Si cada vegada que el poder executiu o el poder legislatiu té manifestacions, concentracions, pancartes i no sé quantes coses hagués de fer una nota, no pararíem. I, en canvi, ho considerem completament normal. I torno a dir, no és ni pressió ni coacció a ningú, no s'ho poden prendre així. És mostra de suport i lliure expressió i manifestació de gent que té unes idees i les vol simplement exterioritzar. Més coses. President, aquesta declaració seva d'avui i també les de l'altre dia de la consellera Rigau i l'exvicepresidenta Ortega ha produït unes imatges d'unitat que no veiem segurament des del 9-N, no només amb Junts pel Sí, sinó dirigents d'Unió, de la CUP, de Catalunya Sí que es pot, l'alcaldessa de Barcelona, Ada Colau. Voldria saber si vostè considera això un fet puntual o creu que pot tenir algun efecte en l'escenari post-27S. Miri, ras i curt. Fins ara, sempre que hi hem estat al límit en tot aquest procés, hi ha hagut consens. Oi que és així? Sempre ens pensàvem que hi hauria dissens, que hi hauria desunió, que hi hauria interessos més de partit que de país, més de persones que de col·lectius. Però sempre que hem estat al límit, sempre que hi ha hagut una decisió important a prendre, des de fa 3 anys, hi ha hagut consens. Fins ara. Avui n'ha estat una mostra més. Avui no s'havia de prendre una decisió, però avui, evidentment, es va valorar, per part de la gent que hi ha volgut ser, es va valorar que era un acte simbòlic de primera importància.
És molt possible que les imatges d'uns membres del govern entrant en un tribunal de justícia per una causa penal per haver posat les urnes corrin per molts llocs del món. I si corren, és bo que el país reaccioni i que faci notar que està unit, que en els moments claus i en els moments límit i en allà on ens juguem l'essencial de tot i som tots els que hi hem de ser, i tant de bo n'hi haguessin alguns més. Per tant, jo ho celebro que sigui així. I l'única cosa que em queda és desitjar que aquesta màxima que fins ara ha funcionat no s'espatlli en aquests propers temps. M'agradaria poder acabar aquest procés polític que portem entre mans des de fa 3 anys, podent dir exactament el mateix que els he dit avui. I espero que, encara que les coses costin, i certament costen molt, quan arribem en els punts finals on s'han de prendre les últimes decisions, tothom actuï com s'ha actuat fins ara, que és posant l'acord per sobre de qualsevol altra cosa, el consens per damunt de tot i l'interès de país per damunt de l'interès dels partits, de les organitzacions, de les entitats i fins i tot de les persones a títol individual. Més coses. Sí, president. Deia abans que havia qualificat una enorme mobilització el 9-N i que l'execució havia sigut per part de voluntaris. No sé si li han preguntat o li ha explicat al tribunal com sense ordres ni instruccions, com ha citat vostè, es va portar a terme aquesta mobilització. Bé, jo de coses que he dit en el jutge, evidentment avui no diré res, perquè em semblaria poc elegant fer-ho així, però li contesto la seva pregunta. Fixi's, vostès han de diferenciar, per analitzar el que va passar, han de diferenciar dos períodes, 3 períodes, 3, molt ràpids. Primer, el decret que jo vaig signar en aquella sala d'allà, Mare de Déu de Montserrat, el 27 de setembre de l'any passat. Això no es va poder aplicar com a conseqüència del recurs del govern espanyol davant del Tribunal Constitucional, que va demanar que suspengués. I com que allò quedava suportat, l'execució d'aquell 9 de novembre quedava suportat sobre l'administració de la Generalitat, l'administració quedava inutilitzada des del punt de vista del seu funcionament. Segon període, canvi de format, 14 d'octubre. En lloc de consulta, tant com l'havíem prevista, procés de participació suportat sobre l'acció de voluntaris, milers. I tercer període, dintre d'aquest procés de participació, amb què finalment va acabar el 9 de novembre, no és el mateix els primers 15 dies o 3 setmanes que no hi havia suspensió del Tribunal Constitucional dels últims 3-4 dies que sí que n'hi havia. I jo recordo sempre que la feina que havia de fer la Generalitat de Catalunya fonamentalment la va fer tota en aquells 15 dies, 3 setmanes en què no hi havia res suspès. Per tant, amb tota llibertat de fer-la. I en els últims 3 o 4 dies, que és quan estava suspès, sense precisió per part del Tribunal Constitucional i com a conseqüència del nou recurs que havia presentat el govern espanyol, en aquells 3 o 4 últims dies, escolti'm, estava tot fet. I, per tant, els voluntaris ja estaven organitzats ells mateixos. Estaven formats, organitzats, sabien on havien d'anar, sabien quina feina tenien, quina responsabilitat tenien, quines eines havien d'utilitzar. Ho sabien tot. I aquest és l'últim període que només va durar 3 o 4 dies. Una cosa que sí que us vull recordar és el següent. Fixeu-vos un detall que és molt curiós. Se'm pregunten a mi, vostè per què no va suspendre el 9 de novembre després de la suspensió del Tribunal Constitucional? I la pregunta que jo em faig és, quina altra autoritat pública, fiscal, jutge, Tribunal Constitucional, govern espanyol, etc., qui va atendre les demandes que hi va haver per part d'alguns el dia 9 de novembre per suspendre algunes votacions? Es van presentar recursos. Vostès van veure algun fiscal que actués demanant que es tanqués algun local? Van veure algun jutge que actués? Van veure el Tribunal Constitucional anant a la justícia ordinària i demanant l'execució de la seva resolució de suspensió? Van veure el govern espanyol acudint amb algun tribunal? O amb algun jutge? O fent actuar la Fiscalia? Tot això no va passar, oi? Doncs escolti'm, per què el president de la Generalitat, que era, junt amb d'altres, el màxim impulsor d'allò que estava passant, perquè era un dels seus grans projectes com a país,
suportat per les majories dels vots i del Parlament i de les institucions, per què jo havia d'aturar una cosa que tothom entenia que aturar-la tenia molts més costos que no pas simplement deixar-la fer amb tota normalitat, com finalment va passar. I aquest és un argument més per desmuntar tota la iniciativa que hi ha per convertir un tema absolutament de rigor democràtic en una espècie de causa penal sense cap mena de justificació. I després els diré una altra cosa. Vostès recorden tota la història de les sentències del Tribunal Constitucional algun fiscal que hagi actuat contra el govern espanyol per incomplir sistemàticament sentències del Tribunal Constitucional? Ho han vist alguna vegada? Mai. I els hi puc recordar que en el tema del 0,7% de l'IRPF hi ha fins a 13 sentències del Tribunal Constitucional, vicepresidenta, saps de què va? Que el govern espanyol ha ignorat, ha deixat de complir. Algun fiscal ha requerit alguna vegada en el govern espanyol per complir les sentències del Tribunal Constitucional? Mai. Perquè aquesta vegada la Fiscalia General de l'Estat ha presentat querelles per la via penal. Doncs escolti'm, per l'èxit del 9 de novembre, no ens enganyem. I pel ressò internacional, no ens enganyem. Més coses. Sí, president. Ens queda un quart d'hora, Sí, al fil de la primera pregunta, en relació a aquest i ara què, si aquest procés judicial acabés amb una decisió dels tribunals en el sentit de decidint la seva inhabilitació com a president de la Generalitat, vostè estaria disposat a assumir aquesta decisió o creu que hi hauria motius suficients, raons suficients per no fer-ho? Em pot precisar què vol dir no fer-ho? No acatar aquesta decisió d'una eventual inhabilitació. Doncs depèn del moment en què estiguem de la situació jurídica del país. Depèn. Ara, deixi'm dir-li d'una altra manera. Vostè creu que acabant, imaginem aquest cas, vostè creu que acabant per la via penal amb un president de la Generalitat acabaran amb un procés de país com aquest, on el 9 de novembre hi van 2.350.000 persones a votar amb tot en contra, i el 27 de setembre, ara fa 4 dies, una mica més de 4 dies, més de 4 milions de persones. Fixi's, l'aval del 9 de novembre, l'aval democràtic del 9 de novembre i l'aval legal del 9 de novembre, ja que parlem de legalitat, és el 27 de setembre. Miri si n'hi havia de ganes de votar sobre el futur polític de Catalunya. Els del sí i els del no. Miri si n'hi havia de ganes que van votar un 77% de la població catalana. Mai vist. Mai vist en unes eleccions al Parlament de Catalunya. Equival a la punta d'una participació en algun moment a l'any 82 d'unes eleccions al Parlament espanyol. Una participació a dalt de tot. Miri si n'hi havia de ganes. Miri si estàvem carregats de raó de voler posar les urnes. Miri si estàvem carregats de raó de trobar un sistema d'acord dintre dels marcs legals per poder donar sortida a aquesta aspiració i a aquest anhel tan gran de la societat catalana, els del sí i els del no. Per tant, vostès creuen de veritat que això s'acaba perquè algun tribunal un dia, no sé de quant temps, pugui arribar a inhabilitar a un càrrec públic de Catalunya, fins i tot el president de la Generalitat? Jo no m'ho crec. Ara, torno a dir-li, nosaltres això no està a les nostres mans. Sé que ens enfrontem a un estat que està actuant d'una manera molt dura, d'una manera molt aspra, d'una manera en alguns casos molt sòrdida, i sé que això doncs és així. Però, torno a dir, jo confio en el criteri de la gent que ha d'impartir justícia. I em sembla tan evident el que està passant, tan superevident, que a criteri meu, sense ser jurista, insisteixo, crec que no hi ha cap motiu per continuar amb aquesta causa judicial per la via penal. Més coses.
Sí, president, respecte al que deia abans sobre la preparació de la consulta, diu que es va fer tot des del govern en els dies previs a la segona suspensió per part del Tribunal Constitucional. Li voldria preguntar si això és així, el govern no va tenir cap mena d'actuació tampoc en el recompte dels vots ni a l'hora de centralitzar les dades? Li pregunto perquè tant vostè com la vicepresidenta van sortir posteriorment de la consulta oferint unes dades. El govern no va tenir res a veure en aquest recompte? Gràcies. No, no hi va tenir res a veure, ho van fer voluntaris. Tot ho van fer voluntaris. Home, els Mossos d'Esquadra no, Els Mossos d'Esquadra que vigilaven els carrers i les places de Catalunya, aquests no eren voluntaris. Però, esclar, els Mossos d'Esquadra surten cada vegada que hi ha alguna cosa significativa en els nostres espais públics. Van sortir igual pel 9 de novembre que poden sortir per un 11 de setembre o per qualsevol altra situació en què hi hagi molta gent o molta necessitat de protecció, etc. Però a banda d'això, tota la resta eren voluntaris. He fet entendre avui aquest matí que, esclar, hi ha molts voluntaris, o bastants voluntaris, que al mateix temps poden ser empleats públics. Però suposo que ningú discutirà que un empleat públic, fora de la seva feina, pot fer de voluntari, m'imagino, no? O és que hi ha alguna llei que impedeix a un funcionari o a un empleat públic fer de voluntari? Pot anar a cuidar una persona gran, pot anar a una ONG, pot anar on vulgui, no? Pot anar a una entitat cultural, a un club esportiu, o a col·laborar pel 9 de novembre. Mira per on. I per tant hi havia gent que tenia l'expertesa de la seva funció pública, però actuaven com a voluntaris. Saben vostès que hi va haver empleats públics que van arribar a demanar dies lliures a càrrec de les seves vacances per poder participar com a voluntaris en el 9 de novembre? Escolti'm, és que hi va haver gent que s'ho va creure molt, això, i que va actuar en conseqüència. Per tant, sí, voluntaris. Aleshores vostè diu, esclar, però va sortir la vicepresidenta Ortega i vostè mateix i van fer una valoració de la jornada, no? Una valoració de com havia anat la votació, de quina importància política tenia, etc. Sí, igual que vostès m'han vist aquí, després de les manifestacions de l'11 de setembre, que no hem organitzat nosaltres, per cert, també les organitzen voluntaris i entitats associatives, i vostès m'han vist aquí fent una valoració de les manifestacions de l'11 de setembre, no? Doncs exactament el mateix. Havia passat una cosa gran en el país, molt gran, i el president del país surt a fer-ne una valoració. Escolti'm, elemental. Doncs això és el que va passar, res més que això. Estem parlant de fets, fixis, que són d'una coherència i d'una congruència totals. I es vol treure punta de coses com aquesta, que també surten en la causa. Dius, fins on hem arribat? És a dir, el president d'un país no pot sortir a fer una valoració d'una cosa important que ha passat en el seu país. És tan absurd que gairebé és ridícul. Ho faig contínuament, vostès en són testimonis. Molt bé, res més? En castellà? En francès. En francès, vinga, en francès i en castellà. Fem primer castellà, després francès. A veure, un en castellà. Dos. I una altra en anglès. Vinga, fem aquesta. Una castellà, una francès i una anglès. En castellano, dos muy breves. Dice que es... El president contesta ara les preguntes en català, castellà i francès, com deia. Ell deia que tenia com a data límit a 2:15, per tant li quedaran aquests 10 minuts per contestar en aquests altres idiomes. En qualsevol cas, ganes de parlar aquí a la taula i de començar a comentar i analitzar les paraules d'Artur Mas, i com que abans Gabriel Rufián s'ha incorporat i no l'hem sentit, li agraïm que també hi sigui i li donem la primera paraula en una ronda, si us sembla, per fer les primeres valoracions. Endavant. Muchas gracias. No, Sumate ha estado ahí como tantos otros y ha sido hermoso ver cómo un pueblo respondía a un Estado en una absoluta regresión democrática que imputa a presidentes por poner urnas y en cambio ampara a según qué jerarcas franquistas, ¿no? Hoy hemos visto a un presidente dar explicaciones por poner una urna de cartón y vemos en cambio a gente como Martín Villa o Luciano de la Fuente o tantos otros paseando por el Retiro, ¿no? Eso es lo triste, ¿no? Y enlazando un poco lo que se comentaba, sí que es cierto que es dramático ver cómo desde el Estado español, incluso las fuerzas aparentemente progresistas, no dicen nada.
Partido Socialista Obrero Español sí que es cierto que ha dicho que no le parece bien, pero en cambio habla de grandes cárceles y de precipicios, Antonio Carmona, Iceta, Sánchez. Y el propio Iceta también dijo esta semana que ellos no van a puertas de juzgados a defender a nadie, olvidando que hace 17 años un tal Felipe González acompañó a un tal Barrio Nuevo y a un tal Vera, no a las puertas de un juzgado, però sí que a les portes d'una càrcel, no? Per cert, que sobre això deixeu-me dir que estem a l'espera que Partit Popular, Ciutadans i PSC, que volien esperar a sentir les paraules del president Mas i a reaccionar, estem esperant poder-los escoltar també. Les valoracions posteriors no els hem sentit fins ara, en tot el matí, perquè allà no hi eren, i lògicament estem esperant a poder-los sentir.